Així grinyola la cúpula de l'Observatori Fabra que cobreix el telescopi de 111 anys. L'Antonio, el divulgador científic, el prepara per a l'observació oberta al públic d'aquesta nit. L'aparell no pot competir amb els telescopis actuals, però encara funciona perfectament i es fa servir per a la investigació en astrometria. En su momento fue el más grande de España. Hoy día ya es un tipo de telescopio que no se hace, que son los de lente. Ahora los telescopios son de espejo, pero tienen otros objetivos. Este es muy bueno, por ejemplo, para ver planetas, para ver la Luna, para ver cuerpos brillantes y cuerpos del sistema solar. I quan la nit cau sobre la ciutat de Barcelona, els futurs observadors d'estrelles gaudeixen d'un sopar amb unes vistes privilegiades. Ja fa 12 anys que l'Observatori Fabra obre les seves portes a la nit amb sopar amb estrelles, en què es combina la gastronomia amb l'astronomia. Quan estàs millor és quan estàs menjant. Llavors, quan estàs menjant estàs bé, aprofitem a parlar una mica d'astronomia, una mica el concepte de la divulgació científica que arribi a tothom. Llavors, aquí és quan surt, en aquest cas, l'Antonio, l'astrònom de l'Observatori, a fer aquesta conversa interessant. Després de la conferència, els visitants pugen a dalt de tot de l'Observatori per posar-se la pell d'un astrònom. Ara ve un astrònom dels d'abans, quan la paraula ergonomia no existia. La estrella se encuentra casi en el cénit, sobre la vertical del lugar. Total, hay que mirar hacia arriba y el telescopio está muy bajo, entonces es una posición muy incómoda en la que hay que hacer un paso al frente y se meten debajo. El que han observat aquesta nit és l'estrella Albireu, que té una companya amb la qual, tot i que està a milions de quilòmetres de distància, s'atrau amb un camp gravitatori. Estan gairebé alineades amb la Terra i això permet l'observació conjunta, com si es tractés de dos amants a distància. El que tenim sobre la cabeza en este momento se llama Vega de la constelación de la Libra. Feia un parell d'anys ja que ho havíem vist i bueno, doncs aprofitar una miqueta que aquest any ens hem quedat per aquí. No sabem el que tenim fins que vens i fes aquestes cosetes que bueno, ho pots apreciar. Una cosa que no mai m'havia pensat que podia arribar a veure-ho i bé que és molt interessant. Sopar amb estrelles també ofereix una visita guiada a l'edifici, incloent-hi la sala noucentista i el museu.